Ximo, pense que hauríem d'intentar, des de la modèstia, tractar de ser el far, des de la modèstia. Que enllumena què? Que enllumena els podcasts en valencià. Hòstia, pues, si ser, és molt modest, sí, sí. Sí, ser com sí, el recer on anar a amagar-te quan no saps què fer, saps? El ventre de la mare al que estàs protegint. Hi ha una mica de contradicció. Sí? No? Home, ho ha dit perquè quedava bé, m'aparegut sí, poètic. No, no, és bonic. Bonic és. Val, val. Ara, has dit, de ser far i després quan no tens res més que fer... És veritat. Vaig explicar-ho bé. Com hi ha tanta cosa avui, no?, per escoltar i per a veure... convertir-nos en referència per a la gent que escolta de continu, però a la vegada també dir vaig a lo segur, Solano i Tur. Encara no t'he entès. Solano i Tur, una parella de dos. Un programa on l'humor ens busca a nosaltres. Sí, amb tot això que estava dient jo al principi, tu... Eres des que... En el principi fue el verbo. Jo només t'he dit això. El verbo i la paraula, Armand. Ah, tu lluites contra l'algoritme o tractes de ser amic d'ell? No, jo intento trobar-ne un que m'aprofiti a mi. No sé, per a tindre... No, o sea, no sé per a què. És que això dels algoritmes és complex, perquè... Tu t'agradaria saber programar un algoritme que... A veure, tot això miem en... Ostres, de Google se van inventar un algoritme que t'imagines que són una raïl quadrada de 27 igual a... Ma mare em va apuntar a un curs de... I en això se van fer Google, no? I dius, home, hi hauria alguna coseta més. Saps, ma mare que volia la dona... Pues clar... Què? Quan arribes, què desitjava? Quan arribes tard, pues la dona volia deixar-me col·locat, no? Dir, este meu xiquet, que tinc la seva parella, una feina... I ja de menuda, quan jo era menut... no sé com, es va enterar de que feien un curs de programació en València. I em va enviar... Era avançada, també. Cada dissabte, tio. Això era... Estem parlant o sigui, tu saps programar? Pantalla verda, guionet, pam, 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 pam? Això podríem dir si és veritat o mentira, eh? Als mitjans dels 80... Compte que Manuel Peña, que és un dels nostres fans, és un crac d'això, eh? Ves en compte, que jo ho sé. Doncs pues a mitjans dels 80, Manuel Peña ens va enviar una notícia fantàstica sobre la sobre l'obra invisible... Per cert, fem un parèntesi ja que comencem. Ja està, dos melonets, però d'aixòs de saper. Ara continuem en la meva bonica història. Ma. Però vam parlar de Salvatore Garau, que havia fet una obra invisible sí, i la va vendre per 15.000 euros. Això vam parlar en un programa gràcies a Manuel Peña. I jo tenia una pregunta per a tu respecte a això, perquè estàs reflexionant al voltant d'aquest tema. Quan això més muiga, Déu li doni llarga vida, saps? Que el nostre senyor el mantinga no el en salut, el mantinga en salut, a Salvatore Garau. Què farem amb això? Aquesta obra en què es convertirà? Perquè no, si... home, aquesta obra té vida pròpia. Aquesta obra ja va, aquesta obra ja no li pertany. Aquesta obra ja té els seus garants i aquesta obra funciona. I si la vols revendre? Això ja serà qui l'ha comprada. Val, vol dir, em donen el problema. Si una altra cosa és dir, escolta, què queda de l'obra de Salvador Garau que no hagi comprat ningú per a posar-la en valor una vegada l'home ha desaparegut? Aleshores, vas a un magatzem que tu vas dir que tenia 150 per 150 metres, no sé què, sí. Allí hi haurà un segurata mal vestit, que és però... del que varen parlar en aquell programa, i allí estarà tota l'obra d'ell. Quina és tota l'obra d'ell? És tota. És que li cap... Estic pensant en els hereus, saps? És molt Salvatore, ja diguem. Salvatore, que té 7 o 8, llarga vida. 7 o 800 anys. I van els hereus i diu, mira, és que... te'n contaré una de 7 o 800 anys. Mon pare té 10 o 15 obres, igual que la... que la IO Sono, que estan emmagatzemades en la seva ment, però que nosaltres volem rescatar. Les venem per el mòdic preu de 10.000. Que pareixeria, no és una mala idea, tampoc, per als seus... Ell ho té tot preparat. Eixe tio és el futur. Ja. El present, el futur i el passat. Has fet un altre parèntesi des del parèntesi? No, és que el parèntesi l'has fet tu. M'estaves comentant que ta mare te va enviar al tema de programació. En els anys 80, tio, m'envia a programar dissabte de matí. Jo era un xiquet, tenia coses que fer, saps? Jo era un xiquet, tenia coses que fer. Coses en la meva vida estava plena de coses. No sé, anar en bicicleta, anar al camp de futbol, aixes coses que fas quan eres xiquet. Tu jugaves a les boletes? Sí, l'altre dia n'hi vaig trobar per al meu fill i va dir, ostres, papa, i en això què dic? És que ja no hi ha forats, fill. Els carrers estan asfaltats. Ah, val. Les boletes eixes. Sí, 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 les boles. Matos, i tu tenies la reina també? A veure, que és que en la Safor sou diferent. Nosaltres, jo sóc d'un altre país. Matos, la reina era una que tu agarraves, la raspaves, és a dir, l'estropejaves, tio, perquè s'agarrava millor a l'ungla. Al raspar-la, saps? La tracció era millor. Això és com la pilota.
els trinquets van canviant i en cada poble juguem de manera diferent. Nosaltres sempre hem sigut més fins. No teníeu reina? La favorita teua, per dir-ho així? Reina era la nòvia. El matriarcat era... L'únic matriarcat que hi ha hagut era en les pilotes. La bola gran, li diem, la bola gran. O la metàl·lica o una de porcellana. Estem en una regressió... La bola, després vull anar a una regressió, però la bola acaba gran... de contar-me perquè ta mare te va enviar, per favor, a programar i quin profit n'has tret d'això? Això és una bonica anècdota. Tira-li, home. Però no, la dona, no sé per què, va aconseguir aquesta informació. Algú ho va veure al diari. En aquella època anirien porta per porta, igual que quan venien enciclopèdies. Tiene un hijo que programa. Eixa música s'escoltava per ahir, Carlos? És que apareixen músiques ahir... Per això, va arribar algú, suposo que la va convèncer, i jo, a mi em va convèncer també, i jo que m'anava a València en el tren, sí, de 9 a 2, del migdia, fèiem un descans, no coneixia ningú. Jo aleshores era un xiquet tímid, certament molt tímid, durant molt de temps, això després ho he superat, i ahir estava jo en els unos i els zeros, tio. Sí, clar. En uns guionet unes, asterisco, no? Uns llibres i unes llibretes. Si haguera continuat, pues esta cotxera, Ximo, ara seria... Jo que seria sé. El garatge de Google, però una cosa... Què n'has tret de profit d'això? En valencià Google no sé com s'haverà dit. Quina... Què n'has tret de valencià? Contar-ho, sí. Meló. S'haguera dit meló. Apple i meló. Tot estava pensat, tota aquesta trajectòria vital meua era per arribar a ser a la cotxera un dia com avui... I començar a programar. I dir-te-ho a tu, ja està. I tot això? Ese és el profit que li has tret tu d'això? Més no, perquè de programar saps el que sé. Però ta mare, que no res? Ni una línia de... Bueno, sí que és veritat... El joc del tennis aquell. Sí que és veritat que m'agrada molt programar. Jo agarro un paper, a veure, doncs el dilluns per l'esprat... Sí, mira, si tinc un paper, que és uns incunables. Però sí, no sí. Ho complis mai. Molt bé, però és necessari. Això és vida creativa. Per a la meva tranquil·litat. Tu t'estàs posant ahí una cosa... Mira, digues. Però ta mare encara tenia una projecció de futur, va dir, això és el futur. Sí. Tu saps, mon pare, quan érem xicotets, mos va dir, heu d'anar a mecanografia, que això és el futur. Això és el que aprofita... El futur? Dona compte si fa temps. Si mecanografia era el futur, quants anys tens, Ximo? Home, ara te'n contaré una vegada... Ximo té 79 anys, el cabró. No, vull dir, el futur, en el sentit que a ell li havia aprofitat... Què t'han posat? Les 4 vacunes ja t'han posat? En els anys 40 li havia aprofitat i pensava que en els anys 70 seguiria aprofitant. Ton pare sabia mecanografia? Bueno, mon pare treballava en una oficina, en una fàbrica, i l'home va tindre que aprendre a escriure a màquina en el paper de calc aquell... Home, però tots els dits, Flipar, tio. Si no te l'acordava i te'n faltava uno, ja no podies per mecanografia, no podies dir. Aquelles maquinorres, que encara tinc alguna casa, que la Olivetti, no? És supergran. Però és curiós, no? Com ho projecta... Olivetti. Ho dic perquè Pedro Sánchez ara acaba de projectar, no sé què, el 2050. Peter Sánchez. Eres un agosarat. Sí. Sí. Home, la mecanografia del 2050 no sabem quina és veritat, serà, estimat Pere. 2050, però està bé, tindré visió. Jo no planifique tant. Eixa proposta va durar exactament dia i mig? Sí, ja està. La gent va dir... Amplis titulars, calla, la gent te'l pega canya... Ja està. Parlant d'edats provectes, perquè abans has dit un de que deies 600-700, te vaig contar una, que això t'agradarà. Tu saps qui era don Manuel Alexandre, gran actor històric del cinema espanyol, i ell tenia... Era pelaet per ahir, el monyo de Xina. Jo recordo Blanquet de Xina, sí, gran. Uns 350-400 anys. I anava acompanyat... Quan era jove. D'Eduardo Aroteglen, que era el gran crític del País. Va fer la contraportada del País, la columna que la fa Manuel Vicent, crec que encara la fa ell. M'agradava molt en les crítiques de teatre, ell posava de a mi això no em va agradar, però el públic va aplaudir molt, com dient, aquesta era la meva opinió. Això està bé, perquè així igual s'animava. Això, home, en el moment de l'anècdota també tindria... Entre els dos, 600-700 anys, que és el que tu has dit abans. Més o menys seria això. I així en del famós Café Gijón, Paseo de Recoletos, crec que és, o Castellana de Recoletos, crec que és. Rodeo Drive a la dreta, no? Rodeo Drive a la dreta. I així en d'allí, depèn de la tertulieta, de petar la xerrà, jo què sé. I passa una senyora de la que no tenim informació. Oye, era una senyora. Podem imaginar-la com ens dona la gana. Això és la meravella de només parlar i no ho veureu, no? La senyora ens la podem imaginar. Millor, pitjor, vull dir, més guapa, menys guapa, estupenda, no estupenda. I passa
I ens hem d'imaginar aquests dos homes que entre els dos feien 600 o 700 anys, la velocitat de vertigen que portarien eixint del Café Gijón seria més o menys com el d'una tortuga boba. Sí, vull sí. dir, I si encara podien veure alguna coseta... Pues, llavors, i va passar per davant amb la seva flaire esta senyora que jo me la imagino estupenda. La senyora de mitjana edat, estupenda, manejant la cadera. Això es pot dir ara o això també està censurat? No, això jo està bé, no? Jo crec que sí. Val. I gira el ja cabell. Ja ho has dit... Gira el cabet Manolo Alexandre cap a l'esquerra. Vols firmar algun contracte o algo? Tu escolta, gira el cabet Manolo Alexandre a l'esquerra. A poc a poc. Gira el cabet, molt poquet a poquet. Sí. El senyor Aroteglen també a l'esquerra. També, 60 graus. Van mirant com se perd, con sus andares, aquella meravellosa senyora. Veuen el que poden, perquè ja la vista la tenen, però bueno, més o menys s'intuïixen. Exacte, se'ls difumina sí. De l'eixida. Se miren entre ells i don Manuel Alexandre diu és que no se nos passa. I si no estàs mort? Serà bonico, 700 anys. És que no se nos passa. Això és la definició de la vida, mira. No se nos passa, és molt bonica. Vicent Baidal... És més jove, és més jove. Vicent Baidal, ja fiat, és que no l'anomenaven Vicent... Saps que està per allà, per les Anglaterres, buscant paper? El tio es passa la vida buscant paper. Havia tornat a Cambridge. Doncs Vicent Baidal va fer l'altre dia una piulada. Sempre conta coses interessants. I va posar la capçalera... de Magnum, per cert, Magnum, apunta. Magnum? Uf, si s'obren melons. Tom Selleck? Magnum i Tom Selleck, que el van anomenar en el directe fa una setmana. És Selleck? No, és Selleck. Ara. Hi ha que pronunciar-la amb la L. Tom Selleck. Tom Selleck. I va posar, clar, al posar la capçalera, volen dir, si coneixes Magnum... És que tens una edat. Només posava, veller a puta. Val? Aleshores jo li vaig contestar, veller a puta o puta veller? Perquè el matís és diferent. Sí. I l'altra cosa, ja que parlem de la vellea, em ve, quan sempre utilitzem eufemismes, tu dius, això ho puc dir, això no, estem en una societat en la que anem un poc... Home, escolta, anem a encartronar, no? Tens rampells d'autocensura, jo ho declaro. Jo en tinc rampells d'autocensura. Saps? No sé en quin jardí em podré clavar per... No sé. Teresa Rampell, era un disc de Manel. Jo volia avui introduir una paraula, val, en algun moment del programa. Rampell. I que tu em digueres, això no ho ha anunciat al principi, i això és veritat, volia introduir una paraula en algun moment del programa que tu em digueres, esta és la que s'introduïa avui. I era rampell. No, és veritat. No, te ho dic de veritat. En un rampell d'alegria, perquè estava llegint un llibre i vaig veure rampell. La canviaré i n'introduiré una altra. No, utilitzar-la, que és bonica. En això de l'utilització de les paraules, si tu dius puta vella, que jo sempre sé, quina puta vella, quan tal... La cadereta, o se t'enganxa una miqueta... Arriba a nedar que cada vegada que t'acatges a algo... El meu fill m'ho imita, ja s'ha ensenyat. Microesforç. I ja no el faig. Ara faig l'esforç de no fer... Com si està agradant-te la vida en això. Sí. No diu, ningú diu puta tercera edat. No. Però es diu puta joventut? No. Si no estàs molt malament, no. Puta adolescència, sí. Sí, sobretot els majors, no? Puta adolescència. Pues mira, quan passarà? Anem retrocedint, no?, per anar a replegant els melons que hem deixat pel camí, que són diversos. Tira. Tom Selleck va posar per a els més joves del lloc. És aquell home que tenia un pitral tot pelut, i ple... un bigot. Que encara té? Que aquest bigot era el més tupit de la història, més que el tupé de... Va eixir recentment. De Travolta. Tornem a anomenar la reunió de fets, va eixir ahir, i l'home està igual. És que Tom Selleck, és un mite. El pantaloner curtet. El pantaloner curtet, rinxo o vera, però allà apretat en la manguera al butano. Jo reivindic aquestes introduccions, tio. Durava un minut, la de Tom Selleck, la de Magnum. Helicòpters, rient-se, mirant a càmera. Aquesta camisa l'haguera pogut portar Tom Selleck. Totalment. La música s'acaba i torna a començar. Un minut de capçalera. Avui en dia un minut de capçalera, ja la gent ja s'era anat. S'era anat. El que dic, no tenim paciència per a res. Són les addiccions. Per cert, que capçalera n'hi ha molts tipus, eh? Això ho has donat jo a la universitat, ja veus tu. Nosaltres encara no hem trobat la nostra, eh? Ens està costant, no? Nosaltres ja la trobarem. Sí, jo t'havia preguntat al principi. Ara ja anem, retrocedim un meló més. Intenta tancar-me en algun. Jo vaig molt perdut. Estem tancant los... Carlos m'està mirant com dient, jo també. Puta vellea, tancat. Tom Selleck. Pues mal tancat, no? Puta vellea. Vull dir, mira, Manolo Alexandre i Eduardo Aroteglen... Ho hem relacionat i està tancat. Puta vellea. Bueno, tancat. Tu creus que estàs en la puta vellea allà? No, home, tio, ei! No, tan major me fas? No. Jo encara no sé què vull ser de major. Això t'ho dic de veres, eh? Però això està molt bé. Jo encara no sé què vull ser de major. Mira, molta gent quan arriba... Estic a punt de començar... Mira, tu saps que l'any passat vaig trucar a una universitat d'estes online? Pa. No, per interessar-me per carreres...
de tal, i me van preguntar, vostè per què vol estudiar? Dic, ui, per què no? Per estudiar una altra vegada. Però vostè té temps? Dic, no en tinc gens. Però... Soc el tio que menys temps té perquè s'inventa com omplir-lo. Tinc un horror vacui en el temps. Però això està... Això però, donarà... però vas trucar. No. Vas trucar. Sí, mira, sí. N'hi ha certa gent que arriba un moment de la seva vida que diu... Espera't, vaig a dir-lo. Vaig trucar, per favor, però ja no me truqueu cada mes per dir-me que teniu coses interessants. Vull va ser una pujada, no? Ja ho faré jo. Ja ho faré jo. No. Si torna a estar interessat, jo trucaré, no me vengau. Si no, passa'm-los a mi. Clar, o sigui, és que sembleu ja també els de les companyies telefòniques que truquen Simó, a les de l'ESPRA. Simó, passa'm-los a mi, que jo sóc un especialista. Li diré que no hi ha cobertura d'universitat. Truqueu-li a Joan. I que, per favor, dediquin el temps. Digues. Hi ha gent que arriba a una edat que diu ja no hi ha dies bons, només n'hi ha dies. No, això no sé qui ho diu. Aquesta frase és molt dura, eh? Ostres! Això, no sé si així en estos dibuixos del monyer cap a dalt... Això són tots des que els japonesos van començar a dibuixar. Barton, Kate, com ho diuen? La família esta, famosa, que veu cervesa a ell... Tio... Los Simpson. Saps? Ah. Los Simpson. No sé per què, el monyet cap a dalt, no sé si és veritat, ja en les... porten una caguera en el cap. Ja deuries anar coneixent-me quan et dones els pistes ahir. Va... Ja no n'hi ha dies bons, només n'hi ha dies. Quan arribes ahir, estàs... Però molta gent li passa això pronte. I arriba el moment... Molta gent li passa als 22. Arriba el moment de la nostàlgia. Que diu, la vida ja era això i ara anem a veure què. Saps quan la gent, quan comences a contar, no sempre veig històries de cap arrere i ja no cap avant? Ara en la pandèmia això s'ha accentuat. Això és tot el millor va passar abans. Contar la mili, no? Contar la mili. No, que és, hi ha gent que s'ha quedat a la mili, sí, que dius, ostres, però jo crec que està el després matís, no hi ha res. Està el matís, Ximo, entre recuperar anècdotes, que això sempre és, jo crec que és bonic, és saludable. Nosaltres en tenim algunes. La torna content. Però n'hi ha gent que tu quan parles amb ella, sempre està parlant del passat. Sempre està recuperant. Home, perdona, del futur no vas parlar, no passat. Vull dir... Però no s'apunta a la universitat, o sigui, no fa falta tampoc. No sé com dir... No, jo no me vaig apuntar, Vaig tindre però, un rampell. Correcte, però és com el no tindre... no tindré cofoi de viure, saps? Cofoi. Deixa la paraula. Cofoi. M'agrada molt. No tindré cofoi de viure. Cofoi de viure. Alegria. La pots desenvolupar? No tindré alegria. Sí, sí, cofoi. Estar content. Estar cofoi. Estar content. Si al meu poble s'hi utilitzava, Ara no. Vull dir, estar cofoi. Ja només estàs pensant, estàs en el descompte. Això, però dona igual que tingués 50 o 40. Evidentment, el descompte no saps si és de 3 minuts, vull dir que, per exemple, la calorada que estem tenint avui, això mos desintegrarà, o damunt la mascareta ajuda molt, Ja hem passat fred en la cotxera. Així hem passat molta fred un dia. Bé, és un programa molt valencià, és a dir... El que passa, passa. No, el que passa, no. No? Les instal·lacions no estan mai fetes per a la vida. Estan fetes pel constructor. Vull dir, no? En hivern se passa fred. Correcte. I en estiu se passa calor. I això alguna vegada ho hem dit. Ve a ser algú d'un país on fa fred, molta fred, i quan ve a ser diu, no passa mai tanta fred com així. Com així, perquè no hi ha res preparat. No, allà entres i te pots despullar tranquil·lament i fer l'amor pels corredors i no t'agarra un cal fred ni res. Nosaltres perquè estem ara així a l'hivern va ser en els d'això. Però... Igual estem ja... El que passa és que aquesta, si ens despullem, ens esvararem. Hosti, jo recordo una vegada que estava fent una pel·lícula, una minissèrie per a Televisió Espanyola, Severo Ochoa. No, Severo Ochoa. Severo Ochoa. I recordo que estàvem gravant en la facultat de Medicina, en l'Aula Magna, en agost. Ei! Fa bo allí, no? Entre això i els focos, jo estava a 80-90 graus. I anàvem en trajes de llana, corbata... perquè era tot vestimenta de l'aigua. Un moment. Una pregunta. Baix de la taula, anem en calçoteig i els peus dins d'una safa d'aigua. Vull dir, estàvem gravant aixina com qui no va la cosa, però ens desintegràvem, tio. Per què en les pel·lícules aixina de... Maravilloso mundo del cine. Severo Ochoa, o aixes que feien el Puente Viejo, el Puente Nuevo... per exemple, aixina està el búnquer i un pont va fer fa mil anys. El Puente, el que siga. I sempre fa fred en aquestes sèries, que sempre fa fred, molta fred, van abrigats... Sí, i... posen també la fotografia, perquè jo t'ho dic... No n'hi havia estiu? En la dictadura no n'hi havia estiu. És més fàcil que això, a l'estiu ningú veu res. Ningú viu. A l'estiu tot el món viu, a l'estiu tot el món està fora de casa, a l'estiu la gent no posa tant la tele. Però les sèries s'ambienten sempre... S'ambienten en hivern perquè són sèries que són setmanals o diàries,
que van encarades a un tipus de públic de la vesprada nit i que la gent està, seria anormal, no anormal, perquè ho veiem, però la gent banyant-se en la platja i tu no, per la finestra veure que està nevant. Aleshores, les ambienten ahir. El problema de Xerxes és quin és? Que se roden en el mes de juliol i agost. Ja. I... Però jo no anava tant ahir. Jo anava que aquestes sèries com si no poguessin ambientar-se en una època d'estiu. Igual que certes... Tu veus pel·lícules de les 40 americanes? Les pel·lícules americanes dels anys 40 no tenen res que voler. I van sempre en traje, corbata, facin, encara que facin, per exemple, la és que la gent abans anava a mudar, Joan. L'apartamento que feia una calor de por. Però ell està ahí, sí, però la gent anava a mudar. Jo soc de sèries... Josh Pepper en la... Esta, sí. Henry Mancini, Audrey Hepburn... Butiflaquis... No, home... Ah, Diamantes con... Exacte. Desayuno con Diamantes. Con Nocilla. No? Sí. Breakfast Tiffany's. Tiffany's. Breakfast Tiffany's. Ell va amb traje. Correcte. I la veus a ella aventar-se a la finestra. I va acabar fent de l'equip A. Pam, pam, pam. Home, va pujar de nivell, eh? Pam, sí. Pam, pam. Però a mi m'agraden molt les sèries, ara fora, no sé, és una dèria que tinc, m'agrada molt quan fa fred en general, però en les sèries ambientades també. Fargo, una sèrie també... Tot de neu. Que és una pel·li, després sí, va fer una sèrie. Una pel·lícula meravellosa. Jo la sèrie no l'he vista. No sé on està, en quin poble està ambientat. Minnesota. Minnesota podria ser, Timberwolves, que fa molta fred, però això està molt... I clar, això que influeix molt sobre la narració. Tot, igual que la calor, també, òbviament, però m'agrada... La calor és complicada. La nostàlgia, Ximo. Els melons. Jo tinc nostàlgia de jugar al billar. Melon. Sí? Sí. Sí? Tu tens... Em pareixia mi sexy això d'agarrar el palo així i jugar... Tots hem tingut una època, no? De billar o no? Ara n'hi ha billar. Sí, bueno... Home, no vols dir d'anar a jugar per ahir? Però mira, l'altre dia vaig portar uns amics a un hotel, tenien que fer un rodatge, i entre les coses que posava piscina, billar. Mira, de poder triar. Billar francès o americà? Billar. No vaig entrar, vull dir, no el vaig veure. Canvia. Home, jo crec que serà el dels foraets. El foraet és l'americà. El francès sí, a tres bandes dona molt, dona molt. Això és per a jugadors excepcionals. Ximo, t'havia preguntat, Joan, al principi del programa... Ben Cofoi. Ah? Ben Cofoi. Estava trempat jo ahir. La pregunta, Ximo, era si tu lluitaves contra l'algoritme, perquè jo sí que ho faig. Sí? Sí. Per exemple, jo busco coses per al podcast. Sí. Pot ser, no? Busques. Lo de Friends, per dir-te alguna cosa. Obris Twitter, obris Google. En això m'apareixen 50 coses relacionades amb els actors. O ara estic mirant monòlegs. Ricky Gervais. En això m'apareixen 55 hores sempre de Ricky Gervais. O el tennis. M'agrada obre Nadal. Però és que ara jo mateix he fet l'esforç de dir no. No m'agrada... No vaig a punxar res del però que... Però igual s'entera, el telèfon està obert. No, però ells insisteixen. Jo el que crec és que aquests telèfons que tenim així damunt, que ens escolten, després de sentir els podcasts, deuen flipar, no? L'algoritme deu estar calent i tirant fum. Corre molt, hi ha aquesta idea de que ens escolten a través del telèfon. Òbviament... No, és que corre, és que existeix. Poder fer-ho o poden fer. No ho fan, però és evident. Ara jo vaig a l'altra part. Quin sentit té, dic jo... Com nosaltres, quants milions de telèfons en el món n'hi haurà? Jo què sé. L'algoritme és molt complet. Uns quants milions de... O sigui, busques matar-la... Escolta, no hauríem de canviar-nos el llit i de seguida matar-la. Tu creus que n'hi ha capacitat? Jo vaig més per l'altre costat. Jo parlava això amb uns amics. No crec jo que siga rendible que estiguin escoltant totes les converses que n'hi haga... No. És rendible perquè les enregistren. Al final n'hi ha moment... I és rendible perquè te tenen atrapat. Que tu o alguna persona que està en contacte amb tu, siga la teua parella... siga la teua amant, siga el teu gos, siga el gat del veí, algú que té en contacte, que té un smartphone, ha buscat alguna cosa i l'enllaç va tancant-se al nostre voltant. Home, i tant, i a més, sabe, per exemple, això és el de les Black Kitchen, no, les Black Kitchen, no, les cuines estes, el control, que saben, les cuines negres, on, què vols, un 3 estrelles Michelin, què vols, una pizza, què vols, un tailandès, les fan tots en la mateixa cuina, estan per zones, zonificats, no m'acaba d'entendre això de la cuina negra, és
una cuina 24 hores on hi ha una gent que fa tots els plats que tu necessites. Ah. És a dir, allò que tu desitges. Ah, de lo que vulguis. Vull. Però és que ells saben que de 5 a 6, en, per exemple, l'Avinguda de França de València, sí, hi ha 18 famílies que solen demanar sushi, California roll i no sense tonyina. I tenen el producte de tot per fer això? Ho tenen tot. I aleshores... Això no pot estar bé, Ximo. El que tenen és informació. Ja. Sobretot el que tenen és informació de però què... Però i el producte, Ximo? Com? Tenen de tot? Per fer de tot, totes les salses sí, allí. Sí, sí, tenen de tot. És molt barat, no tenen assistència a l'exterior. Ja, Ximo. No, no, ho tenen i ho fan, però sobretot no és que tinguin això ja, o puguen encomanar-ho. El que tenen és la informació de com la gent viu la seva vida minut a però, minut, Ximo, mira, metre jo, a metre. Tu i jo fem un podcast i parlem de tot. Podria ser això, Black Kitchen, eixe. Però no, però nosaltres mateixos diem... El nostre és Black Chicken. Però jo tu ara imagina que ara diguem, no, Ximo i jo ara avui farem... Roasted chicken. Ara farem un programa de ciència i ens ho prenem seriosament. Ara farem un programa... Vas a fer 50 tipus de cuina, en la mateixa cuina jo tot. Jo te dic que això... Si no, si no fregues bé la planxeta, el figater fa gust a ser... Eres una mica antic. Sí, home, però no anar jo a llocs que el figater fa gust a ser, dius, tio... Això no, això a mi em pega molt tort. Ui, he tingut una visió lletja. Tira, sí? Fora. Dios. Escolta... Quin és el primer record que tu tens de la teva vida? Tens un o no? Pues mira, ara que ho dius, mira, posa'm una música per ambientar-me, Carlos. Tinc por records... Que fa 50 anys. Tinc por records... Mal parit. Perdó. Tinc por records de la meva infantesa, però jo en tinc un que no sé si és veritat. Jo te diré per què ne tens poc, perquè vas anar a vacunar-te un dia en el que estava tancat. Ei, home, dir, tu ja saps que sóc emigrat, em van deixar anar a casa, doncs clar, la meva infància entre castellà... Quines ganes tenies de vacunar-te? Tenies amb vegeta de nosaltres. Va. Sí, vaig anar a vacunar-me el dia que no tocava. Exacte, eres l'únic. N'hi haurà més d'un, segur. Tira, va, compta'm, tens algun... Sí, doncs mira, jo tinc un record. En ma casa, en la platja... In front of the sea, face to the sea, cara al mar, allà una terrasseta. Ma abuela, en una mecedora d'aquelles que es tiren avant i darrere, ja veus, sí, si és la mecedora normalment va allà darrere, no? Una mecedora es diu gandula, una gandula, una no? Gandula. Una gandula, sí, bonica paraula, que va a... Per gandulejar. Deixes de tota la vida... Sí, sí, que de estan fusteta, treballades en fusteta i tenien, rodona. I tenien el teixit, no, la malla, eixa... De... Això. Com se diu això? Sí, això. Que teu barrel ens es trenca. Ràfia. Carlos, el nostre assistent, perquè si no... No en fem, entre els dos no en fem un, entre els tres mos arriba justet. Doncs, pues, ma abuela, allí i jo damunt d'ella. A partir d'ahir, no sé si és veritat o no, ma abuela després no la recorda, perquè no la vaig conèixer, va morir quan jo era molt menut. Però això record el tinc. Jo I no ningú que me'l pugui corroborar, això és lo trist. Jo no sé de quan seria, però jo en tinc un també d'entrar de a l'aigua en la platja La Parreta a Benicarló, ara ja no existeix perquè estava dins del port, una platja segura. Ja no n'hi ha platja, no? Ja. Dins del port no. I estava dins del port, hi havia una plageta d'arena. Que bonic. I entrar a l'aigua, o sigui, bé, tinc la visió d'entrar a l'aigua, sí, la sensació de l'aigua i... Per què? M'estic posant tendre o...? No. No, està molt bonic, perdona que en rigui. És que de cop de repente te facis dos parlant i la musiqueta esta, veus com es, nosaltres som com el Black Kitchen eixe, el Kitchen Black o com es digui això, ara fem un programa d'aixòs de ñoños, com a, no que sé, momentos, no, momentos però, com... No, però més que res, home... X. Solano i Joan Tur. Perquè els records que tu tens sempre són tendres. Sí, però continua, però t'ha interromput. Me recorda com me van atropellar un camió i tenia dos anys. No, no però, sé, Ximo, però... espera, continua, perdona, que no volia... No, és que era entraves, això, entraves... tampoc anava més lluny. Però és bonic. Recorda entrar a l'aigua i... Tinc com una nebulosa de gent que hi havia allà al voltant, és a dir, inclús si me gire, veig a ma mare... Estava Sorolla pintant allí o no? Estava... No, ni coneixia ben ni Carlos Sorolla, l'home. No? Ho estàs dient per l'edat provecta? Que cabró. Bueno, sí, però me'n recorda això i el tinc ahí i se m'apareix. Però això, molts, ara, molts la gran pregunta que ens ve després... No sé per què t'ho he preguntat això, però... És igual. La gran pregunta és... Digues. Jo dubte... de que el meu record siga real. Ah, això dona igual. Però, correcte. És una impressió. És l'únic que tinc de ma abuela i després només com fotos. Com si te'n vols inventar 25 i creure-te'ls. Eixos records, tu eres l'amo. Què més dona si no són reals? Perquè, o sea, és com si tinguérem que comparar la nostra vida amb allò no, que ha sigut clar, veritat. Clar. Quin avorriment. No, és un record. No, per punt. Descomptat. I a més, tergiversar, a mesura que passa el temps, clar...
estaria possiblement a la mecedora, aquesta mecedora existia i la casa també, pues, l'abuela a partir també. De... I l'abuela també. I tu, cert, i tu n'has fet un? De ma abuela he descobert, vaig descobrir coses. Jo vaig fer-te ta abuela en un programa. Sí? No te'ho recordes, però si pues, necessites un jo, cert recolzament... Jo, la veritat, mira, ja que no he conegut les meves abueles, sempre... Juanito! Juanito! Anem cap no. Ací. Una vaig conèixer que tenia 8 o 9 anys. Tiene algo, ta abuela. En dia quan, en dia quan, quan no. Va, digues, digues. Quan. No, però l'altra abuela meva, que no la vaig conèixer, em va agradar molt una història que em van contar, ja que estem buscant d'històries, de moments, no? Sí, sí, no sé, però no ens ha pegat. Doncs pues mira, sí, sí. Em va contar un francès emigrat a... un francès no, un de Piles emigrat a França, quan venia així, tant en tant, treballava arreplegant, no sé si em va dir... Els de Piles, com es diuen? Pilencs? Pilers. Va treballar replegant en Saragossa, no me recordo que em va dir Brasquilles o no sé què. Han estat la història per mi, que era per mi molt important i que em pareixia, que em pareixia transgressora. Ma abuela era la encarregada de contractar a tots els homes, això no tenia ni idea, saps? Era una dona des dels 70, que era la cap. Ella s'encarregava de contractar i a mi sempre me recordaré perquè ta abuela em va donar feina. Se n'anava en ells de Saragossa. Saps? Jo, això a mi em va al·lucinar, perquè jo sabia que m'abuela... A Saragossa, a la fruta? Sí, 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 a la fruta, sí, sí, sí. Jo sabia que m'abuela era una dona aixina, perquè sempre ho havia sentit, que en el seu soterrani havia molta gent jove, que... Menejava. Que estava la ahí. La dona movia. Però jo només eren aixina paraules, perquè mon pare i això no m'havia parlat massa mai. I llavors, quan t'arriba una història aixina de Gaidó, el dius, o sigui, no conec res, Gaidó no? També és una paraula, no? Avui estàs... No, no, estàs... No, de Gaidó no sé si seria així la de viatge. No, de Gaidó, sí, sí. Pues, nosaltres li diem Gairó. Dius, t'imagines com era aquesta persona que és família teua? I ja està, Ximo. No, no, està bé, està bé. Escolta, vols que mos toquem ara? O... Espera't una mica, sí? ja massa temperatura. Vull dir, igual mos derretim, vida. No estem en aquest moment tan àlgid de que mos dona igual tot. Mira, i garrem una calora i en pau, no? Tu ara ja vas a mi dient-me, no, ui, ara no m'apeteix, ara no. Ja estem ahir, tinc mal de cap. És que a mi la calor, tanta calor... És que menja massa. El refregó i ser humit, que... Ja. No, però és que, Ximo, si anem mola, així... Mola, que t'estàs posant calent. Ximo, si comencem així, a la mínima ja mos passarem sí. Mirant... No, hi ha 15 dies només, que són aquests 15 dies ja. Que la temperatura és la justa, no?, en tot l'any. I a vegades, o massa fred o massa calor. Per això val la pena. Com la vida mateixa. Però ja està. Escolta, no sé si val la pena, però sí. Si tu ara, per exemple, en aquesta calor, sí. Tingueres aquest rellotge, vaig a dir-ho ja, de merda, sí. Que ha eixit, en el qual, parlant d'algoritmes, sí. Li han incorporat, això hauria estar prohibit per la ONU, Biden. Un electrocardiograma, tio. Li han incorporat a un rellotge l'electrocardiograma. Tu saps tota l'estona fent-te a veure si l'arrítmia, la sístole, diàstole, diàstole, sístole, diàstole, la tensa puesto... La psicosi, si, tio. La psicosi... Ostres, no tens temps per a res més que per a vigilar el moment de la teua mort. La psicosi. En el segon abans de palmar-la, hi havia una sístole, diàstole que no funcionava. Més informació per l'algoritme. Tio, però un tens... electrocardiograma, per favor. Ximo, la gent està histèrica. Tens pulsacions altes... Però una cosa són les pulsacions altes i una altra cosa és... l'electrocardiograma, que te posaran una impressora i tira el xorro aquell de paper que te posaran quan és menut. Més informació per l'algoritme. L'algoritme diu, uf, este li fa falta pastilleta, este li fa falta tematge, tematge no, perquè el te posa nerviós. Este li fa falta... Què li fa falta? Camamila o... Al llarg del dia devem tindre mira, 45 arritmies. Mira, saps què li pot fer falta? Què? Els americans és que... America. Els americans, America. America, Carles, busca Amèrica perquè és precís. Mira, Biden, jo imagino que deu tindre... Vaig apuntar... Home, doctoros i Biden. Biden té... introduïda una sonda de submarí de Samsung no, de Samsung no, deu ser d'alguna marca bueno, americana no. Ella, en els coreans es porten bé sí, home, però d'ahir a introduir-te per l'anus una sonda que no siga de fabricació nacional deu ser d'Apple. Apple fa sondes. Apple és el que ara té un mòbil que diu que si tu no vols que els rastregen, no els rastregen. Però mira com anem ja veus, com tu veus quan ja va encaixant tot? És un poc mentida això, no? Segur. Vull dir, segur, sí que te rastregen. Però la publicitat... Per la no, publicitat... és veritat que van tindre aquell conflicte famós en el qual li varen dir que havia d'obrir un telèfon i ell va dir que no, que la promesa dels seus clients era que no s'obria. Sí. Hi havia un cas d'assassinat o d'alguna cosa... Un atac terrorista. I ell va dir que no. Que jo no sé si al final van dir obriu-lo per darrere, però direm no, que no. No. No el van obrir? No. Segur? Estaves tu present? Sí. Val. Eixe... No, no, per saber-ho. No. Ese tema... m'agrada que em facis aquesta pregunta que no m'has fet. Tema... Volies que te preguntara algo? M'has dit abans del programa, pregunta'm això, que te respon... Sí? No. No. No, i anava a parar-te el doctor Oz, però ara
el deixem aparcat de moment. És un problema de deixar aparcar les coses, que ja estem recuperant un poquet l'esperit. És com un pàrquing en Gandia Playa. Sí, és el que diem. Anem a obrir... Anem a aparcar coses. Simó, anem a obrir viarains. Okay. I després deixem que la brossa vagi per molt la bé. Mano. Estic a foll, estic a foll. Jo també estic desvenit. Quan va passar això, era un atac terrorista, val? Aleshores, comencen a eixir allí diputats, no, allí són diputats, no? Comencen a eixir senadors i diputats, comencen a eixir allí dient, a veure, això, ja que això és de caixó. O sigui, anem, ja, al, anem al discurs bàsic. Si n'hi ha un atac terrorista... I està, saben que la informació està així dins, d'esta caixeta... Això ho han d'obrir. Ho han d'obrir. I si no ho feu, sou antipatriotes. I la marca diu que no. I de cop, però ben clar, és que amb aquest discurs tan fàcil, la gent diu, home... Sí, és evidentment. Un terrorista. Però en xa... Compte amb això, eh? O sigui, m'estàs portant a un lloc, m'estàs portant a un lloc. No, ahí està. I per això, després, Apple va convidar a molts senadors a explicar-los com funcionava el seu sistema de protecció d'informació i per què era tan important. Perquè, per exemple... Let's be frauds, man. Diu, per què era tan important? Diu, perquè si jo t'he de deixar a tu la clau de ma casa, jo ara me'n vaig uns dies i li dic al veí, pren, si tens la clau, val? Tu tens la confiança de que el teu veí pues, no falla còpies, no la venga... Pues l'estat era un poc això, no? Era el protector d'aixa clau que Apple li ha de donar. Però, clar, així arriba la qüestió. Jo no puc donar-te la clau a l'estat perquè tu ara l'utilitzes, però que ell diu que no l'utilitzaràs demà per a fer no sé què. Qui la diu que no l'utilitzaràs per a buscar no sé quina informació no referent amb el terrorisme, sinó que començaràs a investigar-nos a tots per no sé quina raó. Al final, Apple va aconseguir el que volia, que era explicar el per què no era possible desencriptar això i perjudicar a tots els clients. Mira, no, i una cosa preocupant al voltant d'això, no? Fa uns mesos o fa unes setmanes s'ha aprovat en l'estat espanyol una llei, no? Que és una llei un poc Minority Report. En la qual, i això sí que hauria de ser motiu de manifestació. Vull dir, o pense jo com a mínim, encara que me diguin, no, això té un sistema de seguretat. No, perdona. Ara ja volen descansar. Vols que montem una manifestació o una altra? Una manifestació. Autobusos. Com la de Colón? Sí. Però ara el juliol, cauríem tots. No, però la fem a la platja. Podem allí, què sé, ara que els madrilenys han vingut. No, sí, espera, va, no, però escolta, és un tema greu. És un tema greu. Sí. No, és una llei per a previndre el delicte. Però això... Compte, perquè estem en la frontera en el qual... Per si. El per si de cas. Per és a dir, és un poc que té que veure amb el de Apple, no? És de, val, el per si de cas, en alguna ocasió, igual, jo que sé, però en la majoria d'ocasions, abans de això, que algú... Això és Minority Report, tio. Això és molt perillós. Això és molt perillós. Això i és això, quan... això ha passat sense pena ni glòria. Això ha passat ahir, s'ha aprovat per uns governs progressistes... Això quan... amb l'aquiescència de molts grups que ho pensaria, escolta, no hauríem hagut de tindre una mica més de debat al voltant d'això o directament prohibir que una llei així arribi? Vull dir, fa una mica de por, no? Sí. Que te puguen dir tu i jo, que som uns insurrectes, per exemple, poden declarar-nos de perill social. A veure, en este país s'ha declarat de perill social a Baltònic que l'home està exilat, eh? Jo quan... Vull dir, aquest estat està on està. O sea, sí, turcos, jo, amigos nuestros. Ara que dius això, com va això? Quan algú té tendències... Hòstia, és perillós. Estàs parlant amb algú i té... Trobes un discurs fascista, però ell es pensa que no. No? Jo, és que... Jo no deixaria entrar... No? I, als negres. Als negres, per exemple. No? I entonces a mi m'agrada parlar-me... Ja que algú es posa ahí, doncs jo me'n vaig més enllà i dic, sí que és veritat, tio. T'hi podíem muntar un estat, no? Per a ells. En el que nosaltres, nosaltres decidim, per exemple, jo diria, la gent que no en cau bé... A Múrcia. No? Que no en cau bé, no, l'elimini directament, val? Com l'elimini? La mates? Per exemple. Ja sí, és una manera, fascista, és una manera. Jo li dic a este. És una manera. Dic, bueno, no en cau bé este, però clar, on talles? I si arriba un punt que em molesta tot? Igual el molestes a mi mateix. És allò del racisme cubà. Qui és negro? Home, este és més negro que jo. Aquestes lleis que posen han estat la ratlla. Uns criteris absolutament bojos i subjectius és quan dir, a mi no cau bé, no caure bé pot arribar, que és el que va fer un dictador, elimina este o a l'altre, no? Ja està. Fais la, com feia Lluís XVI, no? Feia una carteta i dia este no. Allò que deia Franco, la pastill. Allò que deia Franco de Berlanga, no? Que li deia, no, ja sé que el senyor Berlanga no és un rojo, lo que és un mal espanyol. I dius, hòstia, i el criteri?
de mal espanyol. Ja està, ja està. Home, això avui en dia ho veiem. Avui en dia és que s'apropien de tots els símbols, no? De banderes, de no sé què. Ells decideixen qui és espanyol i bo i qui no. Igual que s'hi passa. Per la, cert, la valencianía... Vols que comencem a emetre carnes de valencianía tu i jo? Però no vam quedar que això ho feia millor el PP? Mazón vol fer-ho, però què va de fer millor que nosaltres? Home, no sé, de moment han guanyat una batalla. I la majoria de mascaretes són de color blau. Nosaltres parlem valencians, no? Per cert, tu te recordes... Això ja ens dona un dret superior. O inferior, eh? Ves en compte, fa un mes i pico, unes setmanes, se van reunir a la plaça de Colón Bretton Woods els espanyols. Sí, els 150.000, o 125.000, o 25.000, o 30.000, però són els espanyols. Ja. Però és un país menut. Molt menut, però que dona molt pel sac, eh? 125.000, pensa que Espanya tenia més... Que eren els guardians de les essències. Se van reunir tots en la seva caixa. Però ahir també estava Vargas Llosa, és espanyol, ja? És essència. Ell és essència. Té la nacionalitat, és que no ho sé. Quina olor deu fer, això, home? És essència, dona igual. Deia un amic meu que és l'únic escriptor de dretes que escriu com si fos d'esquerres. Però això abans, si és del país... Ara ja no escriu. El país encara l'editen. La gent major fa certa olor a vegades. El que volia dir-te de la passada... Se van reunir, van portar tots la caixeta de les essències que guarden a casa, la Brigada Aranzadi, les 400 famílies del carrer Serrano i Velázquez... Si escolteu este podcast, dona igual quan, perquè alguna manifestació ja hauran fet altra volta. Sí, ells se reuneixen de volta en quan i ho fan en la plaça Colón. Sí, que t'imagines que a Colón al final se sap que hi ha català o valencià, o si els agarraria... Per què no fan allí en el Cort Inglés de Colón? També van després. Van anar allí tots en la caixeta. Sí. I el problema és que van obrir tots les essències al mateix moment. Se van escapar les essències, van acabar a Galtaes. Van acabar a Galtaes. Perquè érem una més espanyols que altres. Tinc una recomanació per a ells, perquè me sap greu que homes que són guardians de les essències... Tenim una recomanació, espera. Tenim una recomanació. Per favor, música de recomanació. En la nova taula, la música de recomanació... La faig jo. Ei, molt bé. Ostres, ho has doblat ahí perfectament. Sí, perquè aquesta gent me va fer patir. Sí. Me va fer patir perquè no acaben d'aclarir-se... Eres molt de patir, tu. Jo soc molt de patir, soc una... Patidor. La tia patidora. Patidor. S'estaven pegant caltades, jo no sé si era per la temperatura també, que això ajuda, no? Es van calfar. Perquè cadascú tenia més essència que l'altre. Sí. Jo porto, la meva és més algorítmica, l'altre és més, la meva és més vella, l'altre va traure una bandera d'una goleta espanyola de 1700. Vull dir, no sé, la gent va traure les essències que tenia a casa, algú anava sense calçotets i bragues i va traure les altres essències, però la qüestió és que aquesta gent ahir em va preocupar, perquè no poden estar així tan enervats. Imagina que es compren tots el rellotge de l'electrocardiograma. Seria una locura. Allò peta tot. Aleshores, jo volia donar-nos unes recomanacions perquè entre ells se classifiquen. Vull recomanar este llibre que tinc a la mà i que diré ara per a tots els oients, que es diu Instruccions per fer-se feixista, de Miquela Murguía, que és una escriptora italiana. Està molt bé la coberta, eh? La coberta és un xiquet amb un bigotet, la veieu ahí, amb un bigotet tipo Hitler. És prou explícita, no? Però les instruccions per a fer-se feixista, dintre, el llibre és molt interessant, és un llibre, vos el podeu comprar, i és facilet. Hi ha 65 preguntes, les quals tu t'has d'analitzar a veure si quin grau de feixisme incorporat tens. Sí. Jo recomanaria que el feren tots i així ells es podrien classificar. No hi ha cap rellotge que mos puga mesurar això ja? Hi ha polseretes d'Espanya. Hi ha unes polseretes d'Espanya que te mesuren directament. I li posem ahí una app, una altra proposta per als... I ixes ja en la camisa blava. No, vaig a fer-te-ho a tu. No vaig a preguntar-te-les totes. Estic d'anar a compte, Ximo, que esta cotxera és com es diu això? Com una... Ara mateix una caldera. En anglès que diuen això? Una... Un melting pot. Això que trauen idees. Una brainstorming cassola. El que té roig. Això té una paraula en anglès. Roig? Una caldera de traure... Roig és el de Mercadona? Sí. Té una caldera? Sí. L'home té una caldera? Una caldera de traure projectes. Però bulla la gent allí, la cou? No, allí invertix. En calderes? Això es diuen en anglès angel business. Veus tu el nom. I què collos té que veure? En el que jo t'estic explicant. Que donem tantes idees que jo crec que això ja estem convertint-nos... Això de tota la vida es diu consultor, no? No ho sé. Bé, és un que té diners i aposta per algú que vol fer alguna cosa. Digues. Nosaltres no en tenim, però d'idees per fer-se milionari... Això no és per fer-se milionari, això és perquè la pròxima manifestació vagin organitzats. M'has de preguntar coses. Jo soc més fatxa
jo sóc una miqueta menys, val, jo estic descolorit, jo estic trencat de color. I que no es peguen, que vagin ponant-se. I que no es peguen, perquè si no, clar, així no sabem qui mana. Jo te vaig a fer algunes. Dis-me un número de l'1 al 65. Ai, el meu número favorit, quan tinc era 4 anys. Tira, el Juan, dime tu numerito. Això era qui ho pregunta. Quin és el teu número favorit? Quin és el teu número? Què t'emportaries a una llar? El 8. Vale. Vale, no, per fer-te la pregunta, perquè si te les fa de 65... Perquè el 8, el 8, mon pare, dia, vas més mudar que un 8. La violació, mira... Mira, redim. Molt bé. La violació és més inacceptable si qui la comet és un immigrant sense papers. Me cague, ja estem ahí. No sé, això està el número 8. Mira, Tramdia. La violació és més inacceptable si qui la comet és, un immigrant sense papers. Això és una afirmació. Jo vaig a lo que va Trump. Tramdia, tots els mexicans són lladres i violadors. Exacte. I per això hi ha els 140 milions de mexicans. Eixa 8 a Trump li queda, vamos, per baix dels ous. Però tu, no, per a mi, no m'estàs eludint. No t'he eludit. Estic dient el que va dir Trump. No, jo te dic, tu, de l'1 al 10, per exemple, com eixa dius, la violació és més inacceptable si qui la comet és un immigrant sense paper. Home, jo, per exemple... Com te situes ahí? Jo... Sigue sincer, eh? Sí, sí. Jo, per exemple, si és de Benicarló... no és igual que si és del Grau. No, El nostre Carlos és del Grau i tu és de Benicarló. Pues, Grau és millor? Jo per afinitat... Compte, perquè hem d'anar a Benicarló... Els del Grau són fotuts, la veritat. Mira, ho deixem igual. Ho deixem igual, va. Tenim un altre número, Juan. Vamos a ver, Joaquín. El número 3. Collons, no hi ha manera de girar. Vols que vaig avant per al 14? El 14, home. Sí, te vas al 23. Si la cultura occidental és la que ha configurat el món, bé deu ser per alguna cosa. Clar, home, normal, perquè mira, normal, no. Ara ho diré jo, Jesucrist va néixer en Algímia d'Alfara, o Alfara d'Algímia, no sé com es diu, saps? D'allà, per circumstàncies, l'home va tindre que emigrar, és un emigrant, per això, no importa, és igual de greu que aniríem al punt 8. Però ell va néixer així, de sí, va ser el germen de tot, saps? Sí. Colón, que va descobrir Estàs Amèrica. Estàs tenint una discussió en tu mateix, igual que les que tenies de la plaça Colón. Perquè Colón, quan va anar a Amèrica, no n'hi havia ningú. Això de que va matar índios i no sé què, tot això s'ho han inventat. Allò estava tot ple d'herba. Allò estava herm. Va anar a Espanya i va crear grans, i guacamayos. I guacamayos. I ja està. Per tant, és normal... creure que ha nascut tot de si. Nosaltres som una de numeret i ja ho tindríem. Som el principi i final, Ximo. Perquè amb l'altre també ho acabarem, ja t'ho dic jo. Va, dis-me un altre. Occident ho acabarà. El 69. No n'hi ha, n'hi ha 65. Ja veus. Havia anat a lo fàcil i ni així. 52. 52, esta és l'última. Està agradant este joc, eh? Amb els il·legals cal madura. Home, per descomptat. No diu immigrants. Per descomptat. Diu il·legals. Per descomptat. Mira, compte, qui Ximo decidís la legalitat? Mira, espera, que estic contestant-te jo. No t'han punxat a la Janssen, perquè t'estic pegant ahir. Que em vaig equivocar de dia. Espera, Ximo, digues. Estic contestant-te jo. Amb els il·legals? Home, faltaria més. Ahir entraríem en una altra, no? Que és, i la legalitat? Qui la mana? Això és el que estava dient-te jo abans. Quan tu eres... Quan tu eres fascista dius... Ja estem, ja estàs acusant. Bueno, espera. Encara no ho sabem. No, jo mano i dic il·legals. Pues comença a posar el marge, però el marge cada vegada és més gran. Que dic, si tu comences a calfar-te, tu pots calfar-te un dia i dir, què n'hi ha, 60.000 en un camp de futbol? No, però vull dir, mira, no. Encarregue 30. I dius, no, 45. Això no. Diu el Supremo, per exemple. El Supremo diu, vostè és il·legal líder, i vostè és legal. No el líder Supremo, dic el Tribunal. Home, Tribunal Supremo... Hauríem de partir... Damunt d'ells està Déu. Si m'hauríem de partir, ja que parlem de llibre, com podem fer una persona legal o il·legal? Això que ho decidís? Dir, al final el Tribunal Suprem... El que tindré papers, tindré papers, això què és? Vas a un país, no tens papers i ja eres il·legal. Un sant papier. I si eres il·legal, què? Podem fer el que vulguem no, amb tu? Pues, exacte. No, eres si eres il·legal, podem fer el que ens rote. El tornem en calent. Està bé? Està bé? Queda d'estar bé? Jo te pregunto. No està bé? El tornem en calent amb a vos ja resultarà que no eres faixa, La Convenció de Ginebra, per què la volem? Quina és la Convenció de Ginebra? Bé, hi ha certs drets sobre les persones. Sí, però tu te'l saps. Home, jo me la llis cada matí, Ximo, quan me'l sé. Jo el que vull dir... Artículo 1. Todos los hombres son iguales. En l'artículo 2. Todas las mujeres también. Val, escolta, però és el 2. Artículo 3. Perros, coses, animals també estan incluïts. Escolta, jo el que volia fer és una recomanació per a que feu el test. El test jo crec que el trobeu també en internet, però compreu-vos el llibre, que Miquel Amurguia ha de viure d'alguna cosa. Desgraciats. Escolta, i després tens... Mira, abogue... Ara, Ximo, per la gent compra llibres. A mi saps que em pega... Depèn.
Ei. No, de, no, depèn. Era, no està, mira, pues, el boli ha volat. Vaig a dir-te una cosa, i era meu. T'agrada este. Ese no me'l trenques, que el necessite. Digues. Però mira, aprofitant els llibres que tenim així, no sí. Vaig a dir que no els altres. Va. Però depèn, quan un llibre està ben editat... Va, espera, m'apuntaré a comprar llibres i el diré perquè val. Digues. No, ja, ja que comprar llibres... No tots. No tots. Digues. No tots. No vull tots, dir, si home. Tu te compres, per exemple, esta gent, a mi... Jo espero la prestatgeria. No, no tinc res, amb ell. Vaig a fer-me una prestatgeria, Edicions del Periscopi. Ah. Mira, això... Ximo. Este llibre vaig que no sé... Vaig a fer-me una prestatgeria. No sé ni qui és. L'hauré d'omplir, no? O què? De llibres? Sí? Home, pots comprar-te de segona mà l'enciclopèdia Durban dels anys 70, que eren 60, això i això no te queda, fa fort. Això no queda bé, més te m'ocupa molt. Com que no queda bé? Jo la tenia a casa, la tinc encara, crec, a casa dels meus pares. Escolta. Digues, sí. Edició, no, però, edicions del Periscopi. Esta gent, per exemple, apunta, edicions apunta. Del Periscopi, etiquetarem. Tens ara ja Sally Rooney, que no sé qui és, i oh, deu estar boníssim. Molt bé. Però el que te dic és... Vaig estar dirigint d'esta tard. Deixa'm argumentar... Perdona. No, si no, estem, no arriba. Sí. Jo l'obri, que este llibre... Jo, primera, té un bon tocar. Molt bé, a veure. Toca'l. Té un bon tocar. Este llibre té un bon tocar. Suat, es diu Gent normal, en este cas. Després, tu l'obris... Els llibres suen. I dius, el marge. Oh, the marge. El intercalat. La tipografia, el color del paper, el tacte. Tipografia. És a dir, fa ganes de llegir-lo. The color of the paper. The color of the paper. Touching. Fa... No, però és veritat, touching. El touching. I tu què, Connell? Diu la Peggy. Toca. No estava escoltant i l'única cosa que pot respondre és toca. Què? Toca. No, vull dir, fa ganes. Té, o sigui, depressió, sí. De... És molt important, de Ximo. Temperatura, està tot bé en aquest llibre. A banda, és un molt bon llibre, ja que estem recomanant no, també, com es diu? Gent normal. Gent normal. Gent normal. Traducció d'Ernest Riera, novena edició, o sigui que ha sigut mira, un èxit, no? És... Però jo no sé de què va, ja me'l llegiré, però jo dic que aquesta gent, els de llibres una, que de, jo... De la relació d'una parella jove, està I molt els bé. Llibres que, van que jo tinc d'estos senyors, sí, tots sí, se fan bo de llegir. Són bons autors... Entendran la impremta, anem a fer un programa. Mira, Ignot, de Manol Baixauli. Sí, Ignot, sí, sí. Està editat així també, si no m'equivoque. Molt bé. En esta... Sí, igual m'equivoque. No, està... Igual, és un gran llibre, està editat així. Està editat ahir. I fa goig. Sí, fa goig el llegir-lo. Ja? Més enllà de la literatura, que és meravellós llibre també. El paguen. No, però estic esperant a veure si m'acaba alguna ajudeta. Ah, no, val. Però el que vull dir és que ja això que has dit, que hi ha que llegir llibres, no. Hi ha llibres que no se deixen llegir. No, que jo, no estan ben editats. Que no fan gust, home. Això sí. Mira, i això sí. Ara que ho dius, preguntes que, coses que uno aprèn quan vas a publicar un llibre. No moltes, però... Jo, per exemple, no planteges mai el marge de dins del llom del llibre, sí. Si te'n passes, si és massa llarga la línia, que això veu moltes vegades passa en bones edicions inclús. Sí, sí. Quan el llibre és molt gros, en les últimes pàgines... tu ja no veus bé l'interior, perquè s'ha triat malament el tipus de lletra, importantíssim. Home, i poques editorials han fet tant perquè la gent no llisca, com Càtedra, quan editava tant, aquells llibres que omplia tota la fulla. Com som eixe pou de saviesa? Què dius? Perquè... Quan t'hem estudiat? Perquè més val una bona llengua que un garroferal. No està ben pagat, això. Xina. Això és aixina. No està ben pagat, això. Home, no està pagat, directament. Però això, no està pagat. El salari emocional però escolta, és meravellós. Tu te recordes d'aquests llibres que ens feien llegir a l'Institut de Càtedra? Sí. Que estava tota la fulla plena de lletra, xicoteta, i de, que se te feia bola. Sí, sí. Se sí, te sí, feia bola. Clar, damunt dies, Mira, però això jo, no acabaré mai. Ostres, perquè dic jo, tu dius, compreu el llibre que llegiu dona, això, que, no me dóna la gana. Que la dona de viure. Jo el que vull dir és, jo, si tu publiques un llibre en valencià, per dir-te alguna cosa, val? Home, això ja, no, això, sí, això és legal o il·legal? Deixa, això és... Això... I tu per què ho fas en València? Si pots arribar a molta més gent si en el Perú. Si pots arribar... En el Perú ja està Vargas Llosa, que ho ven tot, home. Vols que fem el pròxim podcast en castellà? Des de Perú? Per què fer un podcast en valencià? Bé, per aquesta pregunta... meravellosa. Continua passant. Però publiques un llibre en valencià, i ara, Ximo, deixa'm, per favor, que si vols entrevistar, que parli de mi. No, jo vull fer de ta abuela. Pregunta'm alguna cosa. Ah, vale, pues fes-me de abuela, com si fos ma abuela. Juanito, fill, sí. Què volies dir-me dels llibres? Sí. Pues mira, abuela, que quan publiques un llibre en valencià, si ne vens... Vas bé de ventre? Sí. És important. Pues vaig bé, perquè això és molt... Per escriure també és molt bo, també. Perquè si ho tens agarrat dins, altíssima l'hòstia. És que, fill, no hi ha res com un bon cagar. Ja, no. Això és el millor que n'hi ha, per la felicitat. Però és que diguem bobaes, tu puedes si quieres. Tu... No, tu puedes si has cagado bien. Mira, podíem fer una sessió d'aixes de TED, que això és d'això de Tolk, Juan, xerrades de Tolkien d'aixes. Juan Punto, me n'estàs anant. Ja, t'he fet una pregunta, per fer una xona sobre el cagar. No vens a veure l'abuela tot el que deuries. Pues mira, Ximo, tu publiques un llibre en valencià, val?
I Noruega, que en parla moltes vegades, que no sé si sí. portava 4 o 5.000 venuts. 4 o 5.000 venuts és un èxit. Sí, en València, sí, però 4 o 5.000. Jo, en la meva modèstia, del primer llibre em vaig vendre 1.000, que això és un èxit bestial, saps? T'ho dic jo, t'ho puc dir o no? 1.000 és? No, no, és veritat. Diu sempre que li diuen els editors. Ah, te besaré. No, alguna cosa més. Ah, te besaré. I de l'altre, Ciro 700. I ja em vaig jo. Tu escrius un llibre, millor o pitjor, vale, està ahí, correcte, si no t'agrada perquè te l'has de comprar, no, no sé si t'agrada o no. Però hi ha gent que ve, que t'aprecia, entre cometes... Con l'abuela. Con l'abuela. I sabent que tu eres... Això, fas tirades de les que fa l'editorial per tu, poden ser 300, 500, i això ja és tirades. Sí, sí. No són 1 milió de llibres, que tu tens 2.000 per regalar a no sé qui, i per als teus familiars i per qui vulga, la fiques a tia. Tu no tens més que 4 llibres, 4 contats, si sí. vols, per donar-los i quedar-te'n tu algun. I que vinga algú i el diga, regala-me'l. Que el penses jo que m'he anat al forn i l'han encomanat ell pel matí i la treu-hi, saps? No valores l'esforç? No. No, el valoro, no. Jo a vegades vaig a... La gent no te valora. Jo si vaig a algun lloc dic, che, què són, 15 o 18 euros més gaste? Algun dia me'l llegiré. Possiblement. Estàs tonto de gastar-te diners ahí quan te'l poden regalar. Estàs tonto. O fer un audiollibre. Te demanaria, per favor, que no llances més els bolígrafs. Saps què podríem dir? Per què no fas un audiollibre? Si no me l'escoltes no tinc que fer l'esforç de llegir-lo. Home, no. O un curset de lectura transversal, horitzontal, no sé com se diu, que és agarres 6 paraules de cada fulla en un quartet d'hora i al temps 100 anys de soledat. Ja està, pim pam. En vez de 100 anys, doncs te'n fas 10. Hielo Aureliano, hielo... Aureliano, buen día. Pelo largo. ¿Cómo era tal? Gran frase. Un río de piedras blancas. Macondo era un pueblo de piedras blancas. Pero eso es más allá. Eso es una frase. Para la lectura transversal es Aureliano, hielo. Macondo, piedra. I amb això ja te fas la novel·la al cap, ja la tens. Una última pregunta, Ximo, abans d'enviar a fer la mà. És fàcil. Ja que estem. Me va enviar a tots això, de la lectura transversal. Sí, per exemple. Ara decidim en 2 minuts. Tu creus que llegir-te un llibre o escoltar-lo... Jo no puc escoltar-lo. Jo crec, jo tan... No, jo no puc escoltar-lo primera perquè la veu interior són diferents. És a dir, la meva veu, la que li posa veu a la veu... Com és la teva veu interior? La meva no te la puc explicar perquè és interior i no hi ha cap finestra per a poder assomar-te. No n'hi ha ni... Estimat. Estimat. No n'hi ha cap forat per la que poder... No hi ha cap forat pel qual poder escoltar. Ni blanquejat ni la meva ànima interior que li posa veu, ulls... I per això m'ha agradat tant la gent que descriu també els personatges, que fa que el pugues sentir, olorar... Sí. I me n'estic posant... No, però és veritat. Saps qui parlava de la veu de l'ànima? Qui? Ho traurem, L'actor Daniel Day-Lewis. Pobre. No ha passat mai pel seu millor moment. Gran actor, immens. Ha guanyat... Ha guanyat complicat. 3 o 4 Oscars, no sé quan ha guanyat. És un geni, un geni. En l'últim... Va dir que ho deixava ja, no? Sí, quan va fer el president a Lincoln. A Lincoln. És veritat que... Abraham. I entonces... No en vàrem parlar una vegada que vam posar... En la nostra estimada ràdio pública vàrem posar un tall de Lincoln i vam dir, li han donat l'Òscar també per com de bé ha fet i imitat la veu. Anem a posar-vos un tall. El vam posar en castellà. Doncs mira, allà veuràs... Grans, grans. Vaig a lligar això, si puc, perquè avui estem un poc més dispersos de l'habitual. Sí? Vaig a lligar això amb el doctor Oz, però sense explicar-ho. Deixarem el doctor Oz. Ja has fet 2 intents, per favor. Deixarem el doctor Oz pel pròxim programa. Ah, sí? Perquè si no, no mos dona temps. Daniel Day-Lewis, amb Oprah Winfrey. La nostra Oprah. La gran Oprah. Parlava justament amb Steven... gran Steven Spielberg, parlaven en l'entrevista sobre el personatge, com l'havia preparat i tal. Lincoln. Entonces, a la media, clar, jo m'he llegit moltíssim, no?, de tot el que havia dit, però clar, no puc tindre, no sé la seva veu, no sé el famós discurs de Gettysburg, no sé jo com el va fer l'home, no tinc que això. Però de lo que havia llegit, de les imatges que li havien arribat, s'imaginava... Ell va fer la seva construcció de la veu. Com li funcionava el ressonador al senyor Lincoln. I ho dic això per el que dius tu de l'ànima, de la veu interior teua. Sí. Ell va estar veient la manera de construir aquesta veu, de posar-li veu a l'ànima. Saps? És que això... Posar-li veu a l'ànima. És que això per jo va ser... I és que eixes senyors és també el treball de l'actor. De l'actor i de l'actriu. Que és un treball...
Ara vaig a posar la meva. Sí, no, sí. És veritat, és que hi ha gent que això de sortir ahí i fer quatre coses, no, això és la majoria de vegades que tens l'oportunitat de sortir ahí i fer quatre coses. No, no, no. Però el treball de l'actor és posar-te en perill internament. Correcte. És posar en perill la teua ànima, perquè al final el que estàs fent és eres tu, és a dir, no és una cosa externa, realment eres tu que estàs interpretant una cosa, però eres tu. Tio, no és... Em permets que... te permet qualsevol cosa, jo crec que posa... he tingut un cop de calor, eh? Que em posa... Mira què t'he dit. Em permets... No és... Tens suats els... Sí. I apegats a la cadena. Em permets que jo em posi com a artista al teu costat? Però... Vull dir, en este moment, no la trajectòria, entén-me bé. Quina trajectòria, tio? Calla, l'altre dia estàvem en l'hotel, fent el directe, el restaurant de mar. Sí, per cert, que anem a obrir gira mundial, anem reservant dates, això sí, cobrarem. Jo crec que tampoc passa res, que és el que fa la gent que treballa. I que gasolina, fa... menjar, dormir-hi en unes rialles, tu. Escolta, digues. Això es posa en perill? Davant de gent ahí... Sí, l'altre dia. Jo què sé, si vas en un paper o en un guió, podràs llegir pitjor o millor, però tens alguna cosa a la que agarrar-te, saps? I anar així a l'aire. Vamos allà. És bonic, però... Lo de l'aire és pel garbí que bufava, no? L'aire bufava. Bueno, deixa'm que lligui això antes d'enviar a fer la mà. Pensa't que envies a fer la mà. Havia dit Oprah Winfrey. Al programa d'Oprah Winfrey, que estàvem parlant ara a l'entrevista de Daniel Day-Lewis, anava un senyor durant molt de temps, que he anomenat farà mitja hora en el podcast, que era el doctor Oz. El doctor Oz venia perquè estàvem parlant... Em parlava del cafè? No. No? Vale. Però vols que parlem en un altre programa la setmana sí, que ve? Sí, em parlava d'algun remei. El doctor Oz, durant anys, va ser famós en els seus programes de televisió, encara ho és, i perquè era el metge de Trump, en el pròxim programa, ahir fem el cliffhanger. Ei. Pot ser. Intentarem parlar del cafè i del doctor Oz. Abans d'anar amb un ximo, què? Si et pareix bé, el ditet. Anem a enviar a fer-la amb algú. Ah, no, però això no és. Ara sí. Que la taula mos porta boig avui, eh? Aquí anem a enviar a fer la mà. T'he dit abans. Escolta, podíem enviar a fer la mà? Ja estem. Tio, tenim problemes per enviar a fer la mà a la gent. Sí, estem tornant molt... perquè som tot amor, Joan. Avui he sigut tonyonyeria, avui. Està record. No, va ser meravellós, m'ha encantat. Mira, tu sempre dius, a mi m'ha encantat ara. A mi també, a mi m'ha agradat. Molt bé, molt bé. Això conversa. Però podem enviar a fer-la amb algú? Necessitem temperatura. Hauríem d'enviar a fer-la mà, però... Ara anirà pujant, segurament. Enviem a fer-la mà, encara no ho sabem, no? Jo tinc apuntat... Tu tens algú? Mira, en tinc a dos, tria, va. Va, tira. El segon. Ai, és que m'ha apuntat el primer. Pues jo soc el primer, home. Me pots enganyar, Joan, va. Però espera, que el segon, el segon em feia molta il·lusió. Collo, que llarg. El segon on estarà? Bé, és igual. El primer, val? Sí, mira, el segon mos el guardem pel pròxim, perquè anem a parlar del cafè. El pròxim serà èpic. Anem a enviar a fer la mà, si el pareix, als que diuen, carinyet. Oi, campió. Campió. Són moltes americans. Campió. Jo et dic una cosa, mira. Sí que és veritat... Acabes d'enviar a fer la mà no a totes les famílies polítiques de tot el món. Ja. Que els xiquets no saben què dir i li diuen campió. Mira, jo et dic una cosa. No, dic perquè... És veritat que la generació... La meua, no? Perquè la vostra vosaltres ja esteu en una altra època. Que cabrón. La meua generació és més susceptible. La meua ja és la generació Janssen. Sí, i no el digui res, millennials. Això ja no es pot... Ja, si dius qualsevol cosa ja s'agarren tot com si fora... Che, que és una broma, tio. Vale, partint d'aixa base, sí. Ho dic perquè s'entenc, perquè contextualitzar a qui envia a fer la mà, puc acceptar jo que certa gent em diga bonico m'agrada molt. Bonico, però és el context. I campió, no? Hi ha molta gent que mira, va per ahir i diu, campió, perquè no sap el teu nom ni s'ha preocupat per ensenyar-se-lo després de 6 anys. Jo tinc una mica, tot el món li di Aurelio, perquè mi, no sabia com quin nom era. Jo reconec que a mi, com a uns 40 o un 50% de la humanitat, li s'olviden molt els noms, o el percentatge que siga. Però jo no vaig dir per ahir, campió, carinyo, calles, per favor, m'entens? M'estàs enviant a fer la mà a mi, jo sí que ho dic, Joan. Però jo dic context. No, pots enviar-me a fer la mà. No, va, no te talles, va. No. A tots, com el X.Solano. Vaig enviar a fer la mà als que utilitzen carinyo i campió. Campió no ho faig. En el context que no és adequat. Però carinyo i amor, jo els utilitzo. Perquè... Amor... Ja m'he anat a fer una, la mà. Una, dos i tres. Oh. Aneu a fer la mà. Pues molt bé.
Això ja ho tindríem, no? Veus com és millor no fer escaleta? Tens unes toalletes? Perquè, mira, arredeu, jo voldria enviar un missatge... Així diria ja en xampinyons, voldria enviar un missatge a la gent del futur, abans d'acabar. Baixeu temperatura. En el futur, si n'hi ha algú en desembre, en novembre, en gener, o tant de bo faig... Ah, és un futur immediat. Sí, tant de bo aquest dia faig 5 graus baix zero i per alguna casualitat estigues escoltant aquest programa. Recorda que de vegades l'estiu és molt bonic, de vegades només. Ximo. Ja ho tindríem. Au, ja m'anem a fer un cafè. Tot el peix venut. Adéu. Au. Adéu.